Bon dia! Avui, el meu grup i jo farem un experiment per demostrar l'efecte Leidenfrost. En aquest vídeo participarem l'Álvaro, el Nico, el càmera Lucas, el Philip, que avui no ha pogut vindre, i jo, el Dani. Dentro vídeo! Començarem augmentant la temperatura de l'escalfador elèctric fins a 290 graus. L'efecte comença a 280 graus, però no funciona del tot fins a 290. Amb un comptagotes i els guants de protecció agafarem l'aigua d'un vas de precipitats. Tot seguit, aboquem unes gotes d'aigua a la planxa. Com podem observar, es crea una bola d'aigua que no bull. Això passa perquè l'aigua del voltant de la bola es vaporitza i canvia a vapor d'aigua. El vapor d'aigua és mal conductor de calor, i així que forma un coixí que protegeix l'aigua de dintre. També es pot observar que cada cert temps el vapor d'aigua intenta sortir pel mig de la bola. Forma una bombolla i desestabilitza la gota. En les boles petites surt pels costats, però en les grans no pot i acaba sortint pel mig. Quan baixem la temperatura de l'escalfador, la bola es va fent petita perquè amb menys temperatura l'aigua bull directament.